roda prevista a Panamà abans de les 5 de la tarda, hora de Panamà, amb les ganes d'anar a recollir l'autocaravana. Però l'autocaravana és possible que tanquin on la tenim i no podem arribar a temps. Ja hem arribat. Ara l'Òscar està fent els papers. Tenim moltes ganes de veure l'autocaravana, a veure si està sencera. Ui! Aquí està. Ja la tornem a tenir aquí. Després de 2 mesos. Ja veurem les gambes i posar-me les meves albarques. Oh, quines ganes. La bateria està morta. Bueno. Què més falta? Tenim una mica de tot. Ja hem buscat l'ampolla d'aigua de 20 litres, tenim benzina, tenim els dipòsits amb aigua, tenim gas, tenim fruita i ens falta el més important, el seguro del cotxe. Comencem la segona etapa de la nostra volta amb la tercera ensorrada de l'autocaravana. Aquí veiem com està bastant ensorrada la roda. Anem a fer kite i a oblidar les penes. Kite, no tu? Aviam. Penses fer kite abans de treure l'autocaravana d'aquí? Està per allà, no? Vale, vale, vale. Vale, para, para. Amigos, muchas gracias. Estem a Punta Chame. Ja ven 4 mesos a l'any, que coincideix amb l'estació seca, que no plou, i el vent és molt constant durant tot el dia.